La presidenta de les Corts, Llanos Massó, després d'escoltar el discurs de Carlos Mazón, ha sigut 2 hores i 23 minuts de discurs del president de la Generalitat, en el que ha fet una radiografia del que va passar el 29 d'octubre, ha anunciat el pla de recuperació, les mesures que ha posat damunt la taula el Consell, la petició d'ajuda per part del govern central i també una reestructuració del Consell. És el que ha dit amb aquesta creació de la vicepresidència per a la recuperació econòmica i social i la creació d'una conselleria d'emergència i interior, una conselleria exclusiva per a emergència i interior. Són alguns dels anuncis, dels molts anuncis que ha fet el president de la Generalitat. Estem a l'espera de saber si hi haurà reacció per part d'alguns dels grups parlamentaris al discurs del president de la Generalitat. En acabar esta primera part de la sessió, recordem 10 minuts de descans i després es reprendrà amb la intervenció dels grups parlamentaris. Recordem, de menor a major representació seran Vox, Compromís, el PSPB i el Partit Popular. Ximo Ferrandis, alguna valoració? Es pot entrar en moltes qüestions al voltant d'esta qüestió del discurs del president de la Generalitat. En quin aspecte podíem quedar-nos? Bueno, jo crec que el discurs, com tu has explicat, és un discurs molt llarg, on ha introduït diferents elements, però per concretar part dels anuncis que s'han fet, l'anunci de la creació d'una comissió d'investigació en les Corts Valencianes, que espera que tingui la seva rèplica en les Corts Generals. Sembla que és després d'aquest discurs llarguíssim, encara em ratifica més. Estic més indignat que abans de començar. La culpa la ha tenido el protocolo, la culpa la ha tenido la gente por no hacer caso, la culpa la ha tenido la Confederación. En definitiva, la culpa la han tenido todos menos él. A buenas horas anuncia hoy una consellería de emergencia, cuando no tuvieron el menor reparo en cargarse la Unidad Valenciana de Emergencias y de rebajar 13 millones en los presupuestos dedicados a emergencias. Creo que el señor Mazón es un insolvente ético, moral y político. Le ha sobrado demagogia, le han sobrado mentiras, le han sobrado medias verdades y le ha faltado muchísima humildad y muchísima autocrítica. Creo que para nosotros nos ratifica cada vez más que el señor Mazón no está preparado para seguir. Creo que todos hemos coincidido que estaba absolutamente fuera de la realidad. Ha querido hacer un discurso larguísimo con una sola línea de referencia a las víctimas y al final queriendo pasar página y hablando de reconstrucción. Insisto, el señor Mazón, si tuviera la mínima parte de la dignidad que tiene el pueblo valenciano, no continuaría ni un minuto más al frente de la Generalitat. No nos merecemos un presidente como este. Què li ha semblat la reestructuració del Consell que ha plantejat? Maquillatge, pur maquillatge i molta hipocresia. Una conselleria ara d'emergències, després de retallar, de carregar-se el que ell deia que era un xiringuito, la Unitat Valenciana d'Emergències. Una conselleria d'emergències ara, després de retallar 13 milions en emergències, en el pressupost. Una conselleria d'emergències, després de burlar-se de la Universitat de València, que va prendre mesures. Y sobre todo, el señor Mazón no ha contestado a las dos preguntas fundamentales. ¿Dónde estuvo esta tarde? ¿Qué hizo? Y dos, ¿por qué se mandó esa alerta a las 8:11
cuando muchísimos valencianos tenían ya el agua al cuello. Brevemente, simplemente, ¿qué le ha parecido la comparecencia? Pues lo que está diciendo, insuficiente, ¿no? No, absolutamente decepcionante. Creo coincidir con la inmensa mayoría de ciudadanos y ciudadanas que la han estado viendo. Yo estaba viendo comentarios y no daban crédito a lo que estaba sucediendo. Ha hecho un relato de esa tarde y justamente se ha saltado las horas más importantes, las horas en que estuvo desaparecido y las horas en que se hubiera podido mandar ese aviso que hubiera salvado muchísimas vidas. Eso se lo ha saltado. Ha intentado culpar, como desde el primer día, a todos, sin asumir su propia responsabilidad, y es la de que en el peor día, en el peor momento, el presidente de la Generalitat estaba comiendo en el Ventorro. Por tanto, absolutamente indignante el discurso que ha querido hacer. Y al final, con esas florituras, yo creo que lo único que ha hecho es empeorar mucho el discurso y darnos la convicción de que no debe continuar ni un minuto más. Gràcies. Les valoracions del síndic de Compromís, Joan Baldoví, al discurs que ha fet el president de la Generalitat. En un altre punt de les Corts està la nostra companya Lola Oliver. Lola, què podem comentar a hores d'ara? Bé, a hores d'ara estem en aquest recés d'aproximadament 10 minuts. Acabem d'escoltar aquest discurs del president de la Generalitat. Ha començat en les seues paraules en mostres de condol per les víctimes i solidaritat amb més damnificats, a més de reconèixer el treball dels serveis d'emergència i dels voluntaris. Pràcticament des de primera hora ha dit que anava a reconèixer errades, encara que les crítiques més específiques han estat adreçades directament contra l'AEMET, perquè assegura que sí hi havia una alerta meteorològica, però que l'Agència Estatal de Meteorologia va dir que seria d'un màxim de 180 litres per metre quadrat i després va caure el que va caure. I crítiques també per a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, perquè reconeix si es van rebre al 112 més de 200 correus electrònics, però com si foren borumballa, ha donat a entendre un d'ells 2 hores després d'eixa apagada informativa en la que ha insistit, i des del moment en el correu anterior, per exemple, dia que el barranc del Pollo anava pràcticament buit, a donar un cabdal que multiplicava per 4 el de l'Ebre. Assegura que és necessari revisar els protocols, diu que va fallar la comunicació i la coordinació i que això ho assumissin tècnics i polítics. I a més d'això ha fet un comentari de com serà l'arquitectura del nou Consell. Ha anunciat la creació d'una vicepresidència de recuperació econòmica i social, un comissionat entre totes les conselleries per a bregar tots junts per la recuperació, i per primera volta anuncia la creació d'una conselleria específica de justícia interior. Hores d'ara no ha donat compte d'aquestes 2 hores que han estat les més criticades, de quan ell no estava presencialment en aquell secopi convocat a les 5 de la vesprada. I en quant a l'alarma és alert, l'explicació que ha donat de que es donarà a les 8:15 de la vesprada és quan van tindre coneixement de que era possible la rotura de la presa de Forata. Desconeixien la magnitud del que estava passant en el barranc del Pollo, perquè, diu, l'únic sensor que té en aquesta zona la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, precisament la corrent, se l'havien dut. Assegura que a partir d'ara és el moment de bregar tots junts. Ha fet una apel·lació als altres grups parlamentaris per a treballar tots junts per a la reconstrucció. Estamos ante un fenómeno natural tan atípico y excepcional, con una magnitud y capacidad destructiva nunca vista, cuyas consecuencias han sido, como todos sabemos, apocalípticas. Pero la catástrofe que se había abatido sobre nosotros era tan colosal que no solo venció a nuestras defensas hidrológicas, sino que superó nuestros protocolos, los superó. Porque también demostró que nuestros sistemas de detección y alerta tienen grietas. La delegada del Gobierno aseguró que la alerta roja por lluvias intensas, y cito textualmente, es hasta las 6 de la tarde. También apuntó, y vuelvo a citar textualmente, desde AEMET nos dicen que parece
que va hacia el norte. Mantuve mi agenda plenamente consciente de cómo estaba la situación y sabiendo que la consellera de Justicia e Interior, junto con su equipo, ya se había desplazado a algunas de las zonas afectadas por la crecida del Magro y que se estaba en contacto con la delegación del Gobierno. Los recursos estaban en prealerta, los avisos se habían enviado y la gestión de la posible emergencia se estaba desarrollando como en otras ocasiones anteriores. De la situación del Barranco del Pollo, el CECOPI ya no recibirá esa tarde más información por parte de la Confederación Hidrográfica del Júcar hasta las 18:43. Desde las 17:13 hasta las 18:43. Sin embargo, ahora sabemos que a las 18:33, incluso antes, en Paiporta, la Rambla ya se ha desbordado. La Confederación comunica al Centro de Coordinación de Emergencias por correo electrónico que el caudal en el Barranco del Pollo es de 1.686, pero no avisa del riesgo de desbordamiento. Nadie dijo nada, ni el presidente de la Confederación ni sus colaboradores. Y eso que hasta 9 altos cargos y técnicos de la Confederación recibieron esa tarde todas las comunicaciones vía mail de la evolución del Barranco del Pollo. Y nadie alertó de las consecuencias desastrosas que suponía el nivel de crecida del caudal. Un fenomen que va superar tots els protocols d'emergència que hi havia en la Comunitat Valenciana. És el que ha dit i ha insistit el president de la Generalitat sobre també les responsabilitats que pugui tindre la Confederació Hidrogràfica del Xúquer. S'ha dedicat molt de temps. Carlos Mazón explicarà en detall què va rebre i què no va rebre per part de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer. Tornem a les Corts. Anem amb Matilde Alcaraz. Endavant. Després de la compareixença del president de la Generalitat, estem a l'espera de les compareixences, de les intervencions dels síndics. Ho faran per ordre de menor a major representació parlamentària, primer Vox, després Compromís, el PSPB i el Partit Popular, però així, només acabar aquesta compareixença del president Mazón, ha estat amb els mitjans de comunicació, ha parlat amb els mitjans de comunicació el síndic de Compromís, Joan Baldoví, molt indignat, ha qualificat el discurs del president en aquesta primera valoració d'indignant i de decebedor. Ha dit que aquest anunci de crear una conselleria d'emergències i d'interior és una operació de maquillatge després d'haver suprimit la unitat valenciana d'emergències i d'haver fet retallades també en el departament d'emergències. Ha reiterat que el president Mazón hauria de dimitir, que ell avui en el seu discurs, ha dit Joan Baldoví, ha escampat les culpes a tots, als protocols, a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, però no ha assumit ninguna responsabilitat, ha dit el síndic de Compromís. I també ha comentat, molt indignat, com estem dient, Joan Baldoví, que el president de la Generalitat no ha contestat el que per a ell són les dues preguntes claus. La primera pregunta, per què va arribar tan tard al centre d'emergències, a la reunió del CECOPI, aquest 29 d'octubre, on estava i què estava fent, i segona, per què es va llançar a les 8:12 tan tard i s'avís als telèfons mòbils de la ciutadania. No han comparegut així al pati, al ficus de les Corts, cap altre síndic, cap altre representants dels grups parlamentaris. Sí que ho han fet a l'arribada cap a les 10 del matí. En aquest moment, el síndic del PSPB, José Muñoz, ha dit que no entraria en valoracions fins que no escoltara, en valoracions més profundes, podrien dir, fins que no escoltara el president el missatge i la intervenció del president Mazón, però que no acceptarien més mentides i que si el president deia mentides serien implacables. Li demanen també responsabilitats polítiques, però fins ara no han demanat la seva dimissió, com sí que ha fet Compromís. També Vox demana responsabilitats polítiques. A Mazón ens ha dit que per la seva actitud incompetent i també escampa les responsabilitats, fa que arriben al president del govern espanyol, Pedro Sánchez. Per la seva part, el síndic del Partit Popular, abans d'esta compareixença, Juanfran Pérez Llorca, ha dit que és moment de parlar de futur i de reconstrucció i d'estar tots units davant aquesta nova etapa que s'obri per al poble valencià. Així que pendents ara de les intervencions en el faristol de l'hemicicle, en la seu del Parlament Valencià dels síndics, després d'aquesta intervenció de 2 hores i mitja del president de la Generalitat. I que podran seguir així a punt la intervenció dels grups parlamentaris. Parlaven
Entre altres coses, també ha dit el president de la Generalitat que vol la creació d'una comissió d'investigació. El grup parlamentari popular presentarà la petició d'una comissió d'investigació en les Corts i també demana aquesta comissió d'investigació en les Corts Generals, ja veurem si en el Congrés o en el Senat, però és la petició que ha llançat el president Carlos Mazón. Hem de destacar també una altra qüestió i és potser el cavall de batalla de tota la intervenció del president de la Generalitat, és el grau de responsabilitat i la comunicació, l'intercanvi de comunicació, Ximo, entre la Confederació Hidrogràfica del Xúquer i el centre d'emergències en aquell dia, en les hores decisives del 29 d'octubre. El que passa és que hi ha un buit que ha quedat per completar, no? Perquè en la bancada del govern està l'actual consellera de Justícia i la responsable d'emergències a la que no ha hagut cap referència, no? I tampoc sabem qui estava prenent físicament les decisions en el CECOPI i quines eren les comunicacions en aquestes hores crítiques entre els responsables del CECOPI i el president de la Generalitat. No? En el relat cronològic ahir continua havent un buit. El president també ha volgut fer referència a la singularitat del fenomen meteorològic, però la singularitat és evident per lo que hem anat coneguent, que era molt difícil de preveure un fenomen atmosfèric d'aquestes característiques, però també és cert que la Comunitat Valenciana compta amb precedents, homologables en aquest sentit. En 2019 ja patirem una dana en la Baix Segura i, de fet, el mateix Parlament Valencià va crear una comissió especial per analitzar esta classe de fenòmens i va aprovar unes resolucions que en algun moment, si se fa esta nova comissió d'investigació de la dana de 2024 en les comarques valencianes, pues es tindrà que tindre en compte també salvant totes les distàncies. Ahí la clau està possiblement no tant en la manera de fer front a un fenomen d'aquestes característiques, sinó també els mecanismes que s'han d'implantar per avisar a la població. Han eixit l'S-Alert, la famosa notificació als mòbils que va arribar tard, però, clar, era un fenomen absolutament novedós així en la Comunitat Valenciana per la seva intensitat, però clar, no es va poder alertar a temps a la població. No, perquè això és una de les qüestions que s'han de dirimir, no? Perquè va tardar tant en arribar aquest missatge a la població, perquè el mateix president ha fet referència a l'alerta d'EMET d'ahir i de Despús-ahir, on a la població li arribaren no un, sinó més d'un missatge d'alerta per a previndre el que podia haver pluges molt intenses i que refugiara en plantes altes. Per tant, queda ahí el dubte de si ahir i Despús-ahir va funcionar i va funcionar, en una celeritat correcta o adequada, perquè no va funcionar fa 15 dies enrere, quan la situació també era excepcional i el sistema ja estava en funcionament, encara que no estiguera protocolitzat el seu ús de manera ordinària. Per aquest sistema cal recordar que l'anterior consellera, en aquell cas de Vox, ja va presentar i reconèixer que aquest sistema de S-Alert estava en funcionament en esta conselleria que ara presidís Salomé Pradàs. Reprèn la sessió, el ple. Recordem amb la intervenció dels grups parlamentaris. També recordem que a continuació, quan hi hagi un nou recés i paren a dinar, els oferirem l'informatiu migdia amb un detall de tota la intervenció que hi ha hagut fins ara d'este ple extraordinari per a donar compte al voltant de la gestió de la dana. El primer a intervindre per part dels grups parlamentaris és de menor a major representació, és el síndic de Vox, José María Llanos. Muchas gracias, señora Presidente. Señor Mazón, señorías, Valencia está de luto. Toda España está de luto.
Vivimos una tragedia sin precedentes en vidas humanas y también en cuantiosos daños materiales. Por los más de 220 fallecidos, por las decenas de miles de damnificados y arruinados, por todos los desolados, todo nuestro cariño, nuestro dolor, nuestro esfuerzo y nuestras oraciones. Será difícil salir de esta, sobre todo para los directamente afectados y sus familias, pero también para nosotros, obligados moralmente y por dignidad a dejarnos la piel por todos y cada uno de ellos. Como han hecho todos los españoles, porque miles y miles de voluntarios se han dejado la piel y lo siguen haciendo, jóvenes y adultos, ayudando sin descanso a las personas afectadas en sus casas, en sus calles, por espíritu de hermandad, de solidaridad y de servicio. Y estamos todos muy enfadados, porque ha faltado organización desde vicepresidencia, se les ha impedido circular, se les han puesto trabas en la ayuda que querían dar. Señor Mazón, usted asumió el mando al acudir al CECOPI y es evidente, es el clamor de la calle, que no se ha gestionado bien. Y ustedes nos han vendido siempre que son el partido de la gestión. ¿Dónde está la gestión? Por cierto, ¿dónde está el secretario autonómico de Emergencias, señor Argüeso? Desamparo, rabia e incomprensión por tanta incompetencia. Y esa es la verdad, porque es lo que sienten las personas, que son a quienes nos debemos. El botánico Cabanilles escribió en El Barranco del Pollo destruye cuanto encuentra. En 1775 causó muchas desgracias, esparciendo los tristes despojos y los cadáveres. Esto podría haberse escrito ayer y hoy, pero se escribió hace 230 años. ¿Qué estamos haciendo? ¿Para qué gobiernan? ¿Dónde están las infraestructuras imprescindibles que ya se habían previsto en 2002? ¿O el desarrollo de un plan estatal ya previsto incluso en el 62? De nuevo, ¿dónde está la gestión que supuestamente el Partido Popular hace tan bien? Además, también han gobernado España en ese tiempo. Señor presidente, a los valencianos se les ha faltado al respeto porque ha faltado transparencia en esta tragedia. De usted y de la portavoz del Consell, que ni estaba ni se le esperaba y que tendría que haber dado el parte todos los días para quien buscaba a sus seres queridos y para tener datos oficiales actualizados. No se ha hecho y eso está muy mal. Era y es su responsabilidad haber dado explicaciones desde el primer segundo a todos los valencianos, pero no lo han hecho. Quizás no es todavía momento de analizar todas y cada una de las decisiones adoptadas o no y medidas acertadas o no, porque hoy y por mucho tiempo lo que hay que hacer es poner todas las manos y todos los medios para compensar, recuperar y salvaguardar a todas las víctimas. Esa es la absoluta prioridad, pero sí que es momento también de afirmar que no se ha hecho bien. Es la sensación que tienen los valencianos y es la sensación que tenemos todos. Se reaccionó tarde. Se enviaron avisos de emergencia cuando ya teníamos muchos fallecidos. Se han cometido errores de novato en la gestión y en la comunicación de la catástrofe. Era de gran magnitud, sí, pero se podría haber hecho muchísimo mejor. Por eso creemos en Vox que su Gobierno es responsable de una deficiente gestión de la tragedia, tanto en la prevención inexistente como en una gestión que ha sido incompetente. Pero a todo esto hay que añadir algo aún, si cabe, muchísimo más grave. Esta tragedia es la prueba de un Estado autonómico fallido, colapsado e inútil. Algo que Vox mantiene desde su fundación hace más de 10 años. Y se ha demostrado bien a las claras en 3 cuestiones. Una, que con el tuya mía y la cogobernanza y el autogobierno, la casa sin barrer. No se han coordinado gobierno autonómico y nacional y se han estado justificando a veces y otras se han atacado a la cara y también por la espalda. 2,
Porque entre Gobierno central y autonómico nos enteramos que Zapatero en 2004 y Sánchez en 2019 sabían perfectamente que el Barranco del Poyo era un área con riesgo potencial significativo de inundación y era su competencia limpiar y ampliar el Barranco del Poyo para evitar desbordamientos. Y 3 años después llega el señor Puig y se carga esa limpieza porque era incompatible con la ordenación y dinamización de la Huerta de Valencia, o lo que es lo mismo, porque era incompatible con las ínfulas medioambientales del Partido Socialista. Pero eso sí, los valencianos sometidos a riesgo de muerte e inundación. Y 3, porque con la excusa del autogobierno el señor Sánchez nos insulta a todos los valencianos en su persona, señor presidente, diciéndonos a la cara que si queremos ayuda, que la pidamos. Eso es maldad, eso es criminal. Sánchez ha abandonado a los valencianos porque el gobierno autonómico no era de su partido, como siempre, pero ahora también con víctimas mortales. Absoluta vileza y maldad, con los de fuera el más solidario. Hoy en Azerbaiyán está arreglando el clima del planeta y será golpes de pecho con el cambio climático, pero con las riadas de Valencia no ha hecho nada. La ministra Robles, desde el minuto 1, destinaba todo nuestro ejército a ayudar a Marruecos, pero los valencianos, si quieren ayuda, que la pidan. No hay palabras para definir este crimen, solo muchos fallecidos y muchísimo dolor. Pues, señor presidente, Vox no va a abandonar al pueblo valenciano. Nunca lo hemos hecho y nunca lo vamos a hacer. Vox está aquí para el pueblo valenciano y para todos los españoles. Por eso, yo acuso a Pedro Sánchez por traicionar a Valencia, a nuestra gente, negándose a declarar la emergencia nacional nivel 3 y a enviar a nuestro ejército. Estaban ahí al lado, en Bétera, esperando actuar y no se les movilizó. Yo acuso a Marlaska por no aplicar el plan de auxilio para esta tragedia, como era su obligación y como se hizo en 2019 en una situación mucho menos grave en Huesca, y por reírse de nosotros. Yo acuso a Margarita Robles por su omisión del deber de socorro y por decir que a veces no se puede llegar a todos los sitios. Un ejército español con 120.000 efectivos ayudan a Marruecos pero no a Valencia. Yo acuso a Teresa Rivera, jefe de la EMET y de la Conferencia Hidrográfica del Júcar, por burlarse de los valencianos y estar desaparecida preparándose su examencito para Bruselas y vivir del cuento, y por saber que esto podía pasar y no haber hecho nada. Yo acuso a Ana Redondo por utilizar a más de 220 víctimas mortales con nombres y apellidos para hacer política y comenzar una campaña de asalto al poder en la Comunidad Valenciana. Le acompañará toda su vida la miserable frase «es nuestro momento». Yo acuso a Pilar Bernabé, delegada del Gobierno, por abandonar a los vecinos de nuestros pueblos afectados a merced del pillaje y los saqueos, como si el Estado no existiera. Yo acuso a Ximo Puig por paralizar las labores de limpieza y adecuación de los barrancos, anteponiendo la maleza de los cauces a las personas y provocando así que los valencianos se vieran a merced de las riadas. Yo acuso a EMET y a la Confederación Hidrográfica del Júcar por decretar tantas alertas rojas que ya nadie les creía, como el pastorcillo mentiroso, y por quedarse conformes con enviar un email y desactivar hasta en 3 ocasiones la alerta hidrológica. Yo acuso a todo el Gobierno de España por omisión del deber de socorro y por negligencia criminal, por no haber socorrido desde el minuto 1 a todos los afectados por esta riada y por no llevar adelante las infraestructuras hídricas imprescindibles para que esta catástrofe no se hubiera producido, así como por rechazar la ayuda que nos ofrecían desde el exterior, en una clara muestra de soberbia, de chulería, de estupidez y de mala fe. Y yo acuso al Gobierno de la Generalitat y a usted, señor Mazón, por su nefasta gestión, por sus bandazos,
por su querido ministro Marlaska, por agradecer a Sánchez su cercanía y cariño. ¿A quién sirven, señor Mazón? ¿A quién han servido unos y otros? Vox ha solicitado la creación de una comisión de investigación, pero ya hoy se puede hablar de desorganización, de luchas competenciales, tú o yo y al final ninguno. Con falta de empatía, no puede la consellera Montes reñir a los familiares de los fallecidos. Con declaraciones negligentes, no puede la consellera Pradas desconocer los procedimientos de alerta con que cuenta. En Vox sí sabemos lo que hay en emergencias y cómo se podía haber hecho, porque estuvimos ahí. Y nuestro secretario autonómico, Javier Montero, pidió 10 millones más para emergencias y ustedes lo redujeron en 13,5 millones. O con la falta del imprescindible parte diario, actualizando datos, o aunque no hubiera nada nuevo, estando ahí, dando la cara y algo de consuelo y tranquilidad a los afectados. De todo eso tendrán que responder ustedes por su negligencia, Sánchez y el Gobierno de España por su conducta criminal. Porque todo eso lo hemos vivido, lo hemos visto en nuestros ojos, en los municipios, en los centros logísticos habilitados por la buena gente, en las casas y en las calles llenas de barro, en el dolor de nuestros vecinos, de nuestros concejales, hombres y mujeres, hechos y derechos que se deshacían en lágrimas y nos abrazaban cuando nos veían. Y no el primer día, no, hoy 17 días después. Tiene que asumir, señor presidente, que lo han hecho muy mal. Y tiene que asumirlo y tratar de repararlo, si es que puede ya. Los valencianos estamos desgarrados, dolidos y sufriendo con los que han perdido a sus seres queridos y con los que no encuentran a los desaparecidos. Y también sufrimos por los que están llorando por sus casas y por su futuro, porque nos duele el dolor de todos, que es también el nuestro. Tenemos un Gobierno de España criminal y un presidente Sánchez traidor que nos ha dejado en el fango, en la soledad y en la más absoluta oscuridad. Usted gestione de una vez esta catástrofe, porque todos estos días en la calle no les hemos visto. No hemos visto un mando cuando hacía falta desesperadamente y hemos estado en la calle. Y seguimos sin verlo. Si no hubieran estado los voluntarios o los vecinos, ¿qué hubiera pasado? ¿Cómo estarían los afectados, su salud, sus casas, sus vidas? En Vox sabemos muy bien distinguir entre la incompetencia de unos y la negligencia criminal de otros, pero ambos, ustedes, PP y PSOE, han arruinado a decenas de miles de valencianos. Lo de Sánchez y el PSOE no tiene arreglo, ni siquiera la prisión para todos ellos mitigaría todo el daño que han hecho y que aún harán a España y a los españoles. Usted y el PP han de mejorar mucho, aunque lo que hemos visto hasta ahora no invita a creerlo. Llega usted tarde, señor presidente, pero llegue. Y no cuente con la ayuda que merece nuestra gente y que no va a recibir de un Gobierno criminal. No ceda al chantaje de quienes manejan las tragedias sin escrúpulos para sus cálculos políticos. Es nuestro momento, decía la ministra del PSOE. En Vox vamos a exigir todas las explicaciones hasta llegar al fondo de la verdad y depurar todas las responsabilidades. También seguiremos haciendo cuanto esté en nuestra mano para ayudar a reparar tanta destrucción, tanto dolor, tanta miseria y tanto desconsuelo. Déjese ayudar, señor presidente, porque nosotros estamos a disposición de todos los valencianos y repare todo lo que aún se puede reparar sin justificaciones. Los valencianos son personas, son nuestra gente, son nuestras familias y lo merecen absolutamente todo. Muchas gracias. Muchas gracias. Finalitza la intervenció de José María Llanos, el síndic de Vox, que demana responsabilitats. Diu que volen que es depuren responsabilitats, però no explica si o no concreta si vol la dimissió
del president de la Generalitat. Sí, el que ha acusat a la Generalitat d'incompetència, que ha faltat transparència, gestió deficient i també crítiques a un govern criminal, ha dit, un govern de Pedro Sánchez. Parla Joan Baldoví, el síndic de Compromís. ¿Dónde estabas entonces cuando tanto te necesité? Estas dos línies de la cançó de l'último de la fila estaven escrites en una pancarta improvisada, feta amb un pal i un tros de cartó que una persona afectada portava amb dignitat en la manifestació de dissabte. On estava, senyor Mazón? Mentre alcaldes i alcaldesses prenien mesures davant les notícies preocupants, mentre la UME es desplegava en Utiel, mentre tenia una alarma roja per pluges des de les 7:30 de la matinada, mentre els pobres ja s'esperava amb preocupació la barrancada del pollo i l'arribada del magre. On estava, senyor Mazón? On estava el president dels valencians el dia que més el necessitàvem? Com podia estar dinant tranquil·lament mentre Utiel i Xiva ja estaven inundats, mentre a la Ribera ja teníem carreteres tallades i ja s'havien produït rescats per part dels bombers? Com podia estar desaparegut? Mentre els valencians ens enfrontaven a la pitjor catàstrofe que hem conegut. Mentre al centre d'emergències es debatia confinar a la població per salvar-la. I per damunt de tot, la pregunta que es fan milers i milers de valencians. Per què el seu govern tardà tant en donar l'alarma? Per què el seu govern tardà tant en avisar que hi havia perill de mort? I aquesta pregunta no me l'ha de contestar a mi. Conteste-la a Dolors de Catarroja, a Guillem de Picanya, a Marian de Paiporta, a Marta d'Alaquàs i a Josep d'Algemesí, regidors nostres afectats per aquesta desgràcia. Conteste-la a les persones que dissabte i avui mateix s'han manifestat per a demanar la seva dimissió. Però, sobretot, contesta-la a les famílies que han perdut algú, que ho han perdut tot i que reclamen una resposta. Contesta-la als nostres pobles de l'Horta Sud, de les Riberes, a Utiel, a Xiva, a Riba-roja. Contesta-los. Dóna'ls una resposta i no les excuses i les mentides que des del primer dia ha repetit indignament. Dóna-los una resposta i no seguisca embrutant de fang la veritat de la seva irresponsabilitat. Per respecte a les víctimes, a les 216 valencianes i valencians que aquest matí es van alçar amb les seues il·lusions i les seues pors, amb els seus projectes i somnis, persones que havien de tornar a casa, a la llar amb les seues famílies i que no van poder fer-ho, que mai més ho podran fer. 216 persones que podrien haver sigut qualsevol de nosaltres, pares, mares, filles, fills, xiquets i joves que tenien tota la vida per davant, persones majors que no mereixien acabar així els seus dies. 216 víctimes mortals d'esta dana, però sobretot, víctimes de la seva nefasta gestió. Per això vull enviar tota la nostra estima i tot el nostre suport i tota la nostra solidaritat a les famílies i amistat que han perdut a una persona estimada en aquesta tragèdia. Però tot això, senyor Mazón, la pregunta que es fem tots els valencians és molt simple i és molt dura. Quantes d'aquestes morts eren evitables? Quantes d'aquestes persones podrien estar avui a sa casa? La resposta és més dura encara. Moltes. Senyor Mazón, moltes d'aquestes morts eren evitables. Quantes d'aquestes persones continuarien avui amb les seues famílies si vostè i el seu govern no hagués sigut tan negligent, tan irresponsable, tan incompetent? Quantes de les 216 persones que van perdre la vida podrien haver-se salvat si hagués arribat
una alerta a temps, un avís quan encara hi havia temps per no eixir del treball o per no anar a buscar el cotxe. Tenim clar que davant la magnitud de les inundacions era inevitable patir destrosses materials, però de les destrosses materials ens podrem refer. El que mai podrem recuperar són les vides de les 216 persones que vostè i el seu govern tenien l'obligació de protegir i no ho van fer. La gent espera que el seu govern els protegisca, que posi la vida de les persones per davant de tot. I queda clara una cosa, vostès no són eixe govern. Vostès no els han protegit. Vostès els han fallat quan més els necessitaven. Per això, senyor Mazón, avui només esperaven un anunci que finalment no ha arribat. La seva dimissió. La seva dimissió immediata. Senyor Mazón, li demanem la dimissió del seu càrrec formalment perquè vostè ja ha dimitit reiteradament de la seva responsabilitat com a president. Vostè va dimitir de la seva responsabilitat quan el dia 29 va fer cas omís de totes les previsions i alertes i va anunciar que la Dana es dirigia cap a la serrania de Conca. Ara ja sabem que aquest dia fins i tot va criticar la decisió de la Universitat de València de suspendre les classes. En què estava pensant vostè? En no espantar el turisme davant el pont de Tots Sants? Era més important omplir hotels que salvar la vida de la gent? Senyor Mazón, aquesta decisió de la Universitat de València, d'alcaldes i alcaldesses que van prendre decisions, van salvar vides. Això sí que és protegir a la seva gent, sí que és protegir els seus veïns. Senyor Mazón, el negacionisme mata. Vostè va dimitir de la seva responsabilitat quan el dia 29 va decidir anar-se'n de dinerot i es va quedar incomunicat durant hores, en les hores clau, quan ja estàvem en situació d'emergència, amb inundacions en Utiel, en Xiva i en les Riberes. A aquestes altures no m'interessa saber amb qui va dinar, què va dinar, on va dinar. L'únic que m'importa és que no estava complint amb la seva responsabilitat. L'únic que m'importa és que vostè no estava on tocava, que era gestionant aquesta crisi i enviant una alerta que hauria salvat vides. I és que vostè va dimitir de la seva responsabilitat quan el 29 es va incorporar 2 hores tard a la reunió del comitè de crisi. I dimiteix també quan afirma que en el CECOVI, ho ha fet avui altra vegada, en el CECOVI no hacía falta presencia política. Senyor Mazón, on feia més falta la presència política a les 5 de la vesprada? En el comitè de crisi, enmig d'una emergència d'esta magnitud, o en el reservat del restaurant El Ventorro. Per això, vostè és el responsable últim de que l'alerta s'enviara a les 8 i 11 minuts de la nit, quan ja era massa tard per a massa persones. L'alerta va sonar quan ja milers i milers de valencians tenien l'aigua al coll i intentaven salvar les seues vides. En definitiva, vostè va dimitir de la seva responsabilitat com a president, que era la de protegir a la nostra gent. Ara només falta que dimitisca del seu càrrec. És el que estem esperant l'àmplia majoria de valencians i valencianes. Senyor Mazón, el més greu de tot és que la seva incompetència, la seva negligència no s'acaba el dia 29, malauradament. Vostè no va demanar a l'Estat l'ajuda que necessitaven des del primer moment. Vostè va retardar que arribara ajuda d'altres territoris de l'Estat, de bombers de Navarra, de Catalunya o del País Basc. Helicòpters de bombers d'Andalusia que se n'anaren perquè ningú es dia què havien de fer. Vostè no va mobilitzar tots els recursos que tenia a l'abast. En Castelló, 11 de les 17 dotacions estagueren en els seus parcs sense eixir a ajudar a les persones. Senyor Mazón, això és molt greu, perquè estem parlant de les primeres hores després d'una catàstrofe. Encara hi havia esperança. 3 dies després de la Dana, el divendres 1 de novembre, encara es va trobar una persona
amb vida dins del seu cotxe a Benetússer. Encara trobaren una dona que va passar 3 dies junt al cos de la seva cunyada i que en escoltar a les persones d'emergències va xillar per a que la pogueren rescatar. 3 dies que eren clau i 3 dies en els que vostè va bloquejar que arribara l'ajuda que tant necessitàvem. Quantes persones més podrien haver trobat en vida si des del primer moment s'hagueren canalitzat tots els recursos cap a les zones afectades? Mai ho sabrem. Miren, som molt conscients que en una situació de crisi no és recomanable canviar a qui està coordinant la resposta. Per això, des del primer moment, vàrem dir que no era el moment de demanar responsabilitats polítiques, que ja arribaria aquest moment. Això li ho van traslladar en la reunió del 30 d'octubre. Única reunió que hem tingut els síndics. Única reunió. Esta no és una crisi normal. Des d'aquest dia vostè no ha parat de demostrar que és un incompetent, un negligent i, sobretot, és un mentirós. Ens ha demostrat que la posició més responsable de totes és exigir la seva dimissió, aconseguir que l'aparten del seu càrrec. Vostè no ajuda a la solució de la crisi. Vostè és un obstacle més pendent de salvar la seva cadira que d'ajudar a les persones afectades. Ho hem vist aquest matí en el seu discurs. És un discurs que no li han escrit els seus assessors, li han escrit els seus advocats. Semblava un escrit de defensa. Tinc la sensació, i podria dir la seguretat, que vostè s'aferra al càrrec per a netejar proves, per a manipular relats, perquè vostè sap perfectament que acabarà davant dels tribunals. I així vull fer-li una pregunta. Per què no ha declarat encara la situació d'emergència catastròfica que li permet la llei autonòmica? És perquè no vol assumir formalment el mando únic i la direcció de totes les activitats d'emergència? Si esta no és una emergència catastròfica, què és una emergència catastròfica? L'apocalipsis? Jo crec que vostè no declara la situació d'emergència catastròfica perquè està pensant en la causa judicial que s'obrirà. Ha volgut utilitzar a la consellera de Justícia com el seu escut, com el seu tallafocs legal. I això ens sembla profundament miserable. Però li pot quedar clara una cosa. Des de Compromís no descansarem fins que vostè i el seu Consell responguen davant del poble valencià i davant de la justícia. No descansarem fins que responguen de la seva incompetència, de la seva negligència, de les seues mentires. No descansarem fins que paguen per tot el dolor que han causat. No voldria acabar sense donar el meu reconeixement en nom propi i de tot Compromís a totes aquestes persones voluntàries vingudes de tot arreu, dels pobles, de la ciutat de València i de tota Espanya, gent anònima i forces de rescat, ajuda, seguretat. Llauradors, quin paper el dels llauradors. ONGs, Càritas, la Creu Roja. Orgullós de tindre este carnet de la Creu Roja des de fa 13 anys. Moltes gràcies a tots els que heu ajudat. Donar les gràcies a totes aquestes persones que durant els últims dies ho han deixat tot per vindre a tirar una mà als afectats. A totes aquestes persones que han estat netejant de fang les cases de tots els pobles, aconseguint material i maquinària, coordinant l'ajuda que arribava, oferint conhort a qui ho necessitava. A la gent jove que ens ha donat una lliçó de solidaritat i molt especialment a tots els afectats, als serveis públics, als regidors i regidores de tots els partits, perquè ells i elles sí que han estat a l'altura. El poble valencià ha estat a l'altura. Gràcies, moltes gràcies. Senyor Mazón, vostè pot dormir per les nits?
Vostè es pot mirar a l'espill sense baixar els ulls? Vostè podria mirar a la cara a una persona que ha perdut un familiar? Senyor Mazón, per a mi i per a centenars de milers de valencians, vostè ja ha deixat de ser el nostre president per sempre. Ja ha deixat de ser el molt honorable. Un president que abandona el seu poble no mereix ser president de la Generalitat. I si vostè tinguera una ínfima part de la dignitat que té el nostre poble, ja hauria presentat la seva dimissió. Dimitisca i no seguisca insultant la memòria de les víctimes. Dimitisca i no seguisca embrutant obscenament el càrrec de president de la Generalitat. Muchas gracias. Finalitza la intervenció del síndic de Compromís, de Joan Baldoví, que ha insistit, ha reiterat la seva petició de dimissió de Carlos Mazón, del president de la Generalitat. Entre altres arguments, s'ha preguntat quantes morts eren evitables i així li ha acusat al president de la Generalitat. El següent a intervindre és el síndic del PSPB, José Muñoz, ja està preparat en el faristol per a iniciar el seu discurs. Recordem que en esta ronda tenen 15 minuts de temps per a intervenir. Gracias, presidenta. Buenos días, presidente. Buenos días, buenas tardes a todos los diputados, señorías, a todo el pueblo valenciano, los medios de comunicación que hoy nos escuchan. Quiero empezar transmitiendo mis condolencias a las familias y seres queridos de esos 216 valencianos y valencianas que perdieron la vida en una tragedia sin parangón. A esas familias y amigos de los 16 desaparecidos que aún no saben dónde están y que velan por ellos. A todos los alcaldes, alcaldesas, concejales y concejalas de gobierno y de oposición que han estado trabajando y peleando por sacar a sus municipios del fango, del lodo, de la tristeza, de la miseria. Y también a los miles y miles de voluntarios y voluntarias que han venido de todos los rincones de España para colaborar en esta terrible tragedia. Son lo mejor de España y estaremos eternamente agradecidos. Es probablemente el discurso más complicado que voy a hacer en mi vida. Una intervención de gran responsabilidad. Hoy hablo en nombre de muchos valencianos y valencianas que le quieren decir a la cara, señor Mazón, que usted es el responsable de lo que ha ocurrido. Cuando llegó el 28 de mayo de 2023, usted nos dijo que eran el gobierno de los mejores. Aquello de que había que sonreír, que llegaba el cambio. Y practicaron la primera coalición negacionista del cambio climático, que por cierto no ha mentado en ninguna parte de su discurso, con la extrema derecha. Pactó, y ya se lo dijimos, en un pacto ominoso, lamentable, indecente, con un maltratador. Le dio la extrema derecha a los negacionistas todas las labores de emergencia, de lucha contra el cambio climático. Usted eliminó el proyecto de la Unidad Valenciana de Emergencias, que probablemente nos hubiera servido mucho ahora. Usted recortó en 13 millones de euros el presupuesto en la lucha para las emergencias. El problema es que esta coalición de gobierno no es exclusiva de la Comunidad Valenciana. Esta coalición de gobierno del Partido Popular y de la extrema derecha es una coalición que ustedes han explorado y han explotado en el conjunto de España. Y aprovechando que están todos los medios nacionales hoy aquí, les quiero decir que muchas veces nos cuesta entender por qué ha ocurrido todo esto, que tenemos que llorar a nuestras víctimas. Pero si el ejemplo valenciano sirve para algo, piensen que esos 216 fallecidos y esos 16 desaparecidos tienen que ver con una gestión negligente, un ensayo de la peor política posible. Si sirve para algo el ejemplo valenciano, que sepan que nunca permitan otra vez gobiernos del Partido Popular y la extrema derecha que hacen este tipo de cosas. Usted hoy, imitando el debate de política general, ha intentado hacer la máxima de la opacidad, dándonos mucha información, excesiva información, nos desinformaba. Usted ha estado 2 horas y media hablando
para intentar salvarse políticamente a usted mismo. Pero usted no ha contestado a lo importante, señor Mazón. Usted no ha explicado a los valencianos y valencianas por qué, ante las alertas reiteradas de la EMET, usted no hizo absolutamente nada. ¿Por qué, ante los avisos de la delegada de Gobierno, que le dijo en 4 ocasiones a su consellera si necesitaban, que estaban a disposición todos los medios del Estado y los rechazaron de manera reiterada? ¿Cómo se atreve a decir que la delegada de Gobierno convocó una reunión en la que no invitó a los organismos autonómicos? Cuando saben perfectamente que la responsable de hacer esa reunión era su consellera y era usted, señor Mazón. Usted, señor Mazón, no nos ha explicado cuando ha dicho que fallan los protocolos, cuando falla el sistema, que falló todo. No, no falló todo. Falló usted, señor Mazón, porque lo primero que nos dice un protocolo, lo primero que nos dice es que las personas que tienen la capacidad de decidir tienen que estar en su puesto. Y usted no estaba en su puesto, señor Mazón. Usted no nos ha explicado por qué en el peor momento, en la peor tragedia de la Comunitat Valenciana, usted estaba ilocalizable. ¿Por qué nadie ponía a ponerse en contacto con usted? ¿Por qué su consellera de manera reiterada le llamaba y no se hacía con usted? ¿Por qué ese apagón, que no fue de la Confederación Hidrográfica del Júcar, ese apagón fue suyo, señor Mazón? Usted estuvo apagado durante la mayor tragedia de la Comunitat Valenciana. Usted no nos ha contestado por qué esas 11 horas serán recordadas en la memoria trágica de la Comunitat Valenciana. ¿Por qué ustedes enviaron esa alerta tan tarde? ¿Por qué? ¿Por qué ocurrió eso, señor Mazón? ¿No sería porque usted no estaba donde tenía que estar? ¿Que le esperaban a usted para mandar la alerta? ¿Que mandaron la alerta porque precisamente estaba allí y dio el visto bueno? Es difícil creerle después de todas las mentiras que lleva diciendo durante tanto tiempo. Pero lo peor de todo es que además de estos 2 errores imperdonables, usted miente de manera deliberada. Usted hoy viene a no asumir responsabilidades y hoy esperaba que dijera también aquello que viene repitiendo, que no tiene ningún tipo de responsabilidad en el CECOPI. Me quieren decir ustedes, o quiere hacernos entender, que en el momento de la mayor tragedia de la Comunitat Valenciana, donde los valencianos necesitamos, por entendernos, a nuestro comandante en jefe, el primero de los valencianos, dando la cara, usted, no es que no estuviera, es que no admite responsabilidad en todo ello. Usted va a coger a los alcaldes y alcaldesas que están de barro hasta los ojos, a los vecinos que lo han perdido todo, que han perdido familias, negocios, esperanza, futuro. A esas personas que están trabajando les va a mirar a los ojos y les va a decir que usted no tenía ningún tipo de responsabilidad, que usted pasaba por allí y que se apañen ellos la vida. Se nos ha dicho mucho que si pedíamos la dimisión del señor Mazón. Yo creo que en el momento en que hizo usted esa afirmación ya dimitió de facto. Usted dimitió de facto. Y hacen una cosa. En la peor tragedia en la Comunitat Valenciana utilizan la peor estrategia de manipulación. Porque volvemos otra vez los que ya llevamos un tiempo aquí a recordar el accidente de metro. Vemos cómo toda su teoría se basa en que era una tragedia inevitable. ¿Recuerdan aquello? El accidente de metro fue inevitable. Pero ahora ustedes ya no tienen un maquinista al que echarle la culpa. Su maquinista es la Confederación Hidrográfica. ¿Y sabe cómo acaba, señor Mazón, la manipulación de las tragedias? Haciendo que el presidente de la Generalitat no pueda salir a la calle. Piénselo bien, porque la calle, Valencia, se levantará, pero ahora mismo lo que está Valencia es levantada contra usted. Para intentar salvarse, el señor Mazón nos plantea hoy una reestructuración del Consell. Hemos visto en la prensa filtrada ya la noticia. Nos han dicho que iba a haber una reestructuración. Yo no sé si esto acabará siendo así. La consellera de Interior será cesada, la consellera de Industria también. Todo lo conocemos por los medios de comunicación. Hoy solo hemos escuchado que hay una vicepresidencia, que no sabemos el cambio, y una consellera de Emergencias. Yo le advierto una cosa, señor Mazón. Si este cambio de gobierno acaba siendo
que nadie vale, que ninguno sirve, que tienen que cesar los consejeros y las conselleras, probablemente el problema no son los consejeros y las conselleras. Probablemente el problema sea usted, señor Mazón. Porque le voy a decir una cosa. Usted hoy está intentando salvarse políticamente mediante un tacticismo absolutamente indecente en lugar de darnos las explicaciones correspondientes. Usted está planteando hoy aquí una crisis de gobierno que le sirva de cortafuegos a usted. Porque mientras la gente reclama la ayuda, reclama asistencia, reclama reparación, reclama verdad y reclama, sobre todo, un presidente que diga la verdad, usted está planteándonos que va a hacer reestructuraciones y que nos va a servir la cabeza de consellers aquí en bandeja de plata. Y eso, le digo, señor Mazón, no sirve absolutamente para nada. Porque le tengo que reconocer, como creo que todos de manera unánime podemos decirlo, su consellera de Interior no ha estado a la altura. No ha estado a la altura. Su consellera de Industria, sinceramente, no entiendo las declaraciones que hizo, con una falta absoluta de humanidad. Pero voy a reconocer una cosa. Su consellera de Interior probablemente no estuvo a la altura. Pero ¿sabe la diferencia con usted? Que su consellera de Interior sí que estaba donde tenía que estar en el momento en el que tenía que estar. Si su consellera de Interior cesa, el primero que tiene que cesar es usted, señor Mazón. Y ante eso es fundamental que la ciudadanía de hoy salga con ánimo renovado. Porque ahora las alertas rojas, y lo vimos ayer, la alerta roja de ayer, generaba en muchos pueblos, en muchos ciudadanos, temblores, miedos, porque usted se mantenía al frente de la emergencia. Usted ha generado inseguridad y miedo, no solo crisis institucional, también inseguridad y miedo a la ciudadanía. Y al Partido Socialista nos han dicho, ¿qué vamos a hacer? ¿Le vamos a exigir la dimisión? Y en esto quiero ser muy claro. Nosotros le pedimos que se vaya, señor Mazón. Pensábamos que lo haría de motu propio, pero vemos que sigue aferrado al cargo. Nosotros, el Partido Socialista, teníamos varias opciones, y existen varias opciones encima de la mesa. La primera era pedirle la dimisión, pero una simple dimisión de usted no cambia absolutamente nada, porque el pacto de gobierno con los negacionistas del cambio climático sigue siendo el mismo, el pecado original no se modifica. Al final sería lo mismo con un presidente igual o peor que usted, y eso creo que no lo quiere ningún valenciano y valenciana. Ante una emergencia volverían a actuar de la misma manera. La segunda cuestión o posibilidad era una convocatoria electoral. Nosotros pensamos, desde la responsabilidad del Partido Socialista, que este es el momento de quitar el fango y no de poner las urnas. No nos debemos distraer ni un solo momento en reparar, en reconstruir y en darle esperanza a la ciudadanía. Por ello, nosotros, los socialistas, y teniendo en cuenta que la reconstrucción de la Comunitat Valenciana no va a ser únicamente material, sino que tiene que ser una reconstrucción de base moral, una base moral en la que usted está absolutamente incapacitado para conducir, porque lo ha demostrado hoy una vez más. Los socialistas, en la peor crisis institucional a la que usted ha sometido a la Generalitat Valenciana, nunca los valencianos y valencianas, y mire que ha habido presidentes nefastos del Partido Popular que han generado crisis reputacionales e institucionales a la Generalitat Valenciana, pero usted los ha superado. Usted ha generado una crisis institucional sin precedentes y nosotros, el Partido Socialista, lo que busca es superarle a usted y superar la crisis institucional. Por ello vamos a plantear una respuesta responsable, que responda a la emergencia climática y que no esté gobernada por un presidente negligente e incompetente. Por eso, le decimos a la Cámara, a los diputados y diputadas del Partido Popular, de Compromís, también evidentemente del Partido Socialista, que ante la inacción del Poder Ejecutivo, ante la inacción del presidente que se aferra al sillón, nosotros, los depositarios de la confianza de la ciudadanía valenciana, esta Cámara, que es donde reside la soberanía nacional del pueblo valenciano, tiene que tomar decisiones. Y por eso, al Partido Popular, desde el Partido Socialista, les exigimos una cuestión: que destituyan al señor Mazón. Que destituyan al señor Mazón y que nombren a un presidente técnico y de transición, en el que no esté, evidentemente, los negacionistas. Para ello, tendrán todos los votos del Partido Socialista.
sin contraprestaciones. No queremos sillones, no queremos puestos, no queremos nada a cambio. No queremos entrar en el Ejecutivo. Solo le vamos a proponer 3 condiciones. Que nombren a un presidente temporal con un perfil técnico, que ese presidente haga de la recuperación y de la reconstrucción un proceso abierto y colaborativo en el que participen todos los grupos parlamentarios, excepto Vox, y la sociedad civil, y que una vez culminada esa fase de reconstrucción urgente, le devuelva la voz a la ciudadanía mediante la convocatoria de unas elecciones en el año 2025. Esta es la mano que los socialistas valencianos tendemos al Partido Popular Valenciano y también al Partido Popular de España. Somos conscientes de que proponemos una solución sin precedentes, pero ante una tragedia de esta magnitud no podemos estar parados. Debemos tomar decisiones. Quiero acabar con una frase, con una petición a la ciudadanía valenciana. Son momentos muy complicados. Son momentos de una terrible crisis. Una crisis institucional en la que ni la política ni los políticos pasamos por el mejor momento. En ocasiones porque nos lo merecemos y en otras también porque hay personas interesadas en que no se confíe ni en la política, ni en los políticos, ni en la democracia. Hoy nuestro presidente de la Generalitat ha ayudado muy poco a restaurar la confianza en la política. Pero les digo una cosa. El Partido Socialista estará a la altura de las circunstancias. Tendremos altura de miras. Trabajaremos con responsabilidad. No queremos aprovechar para nada esta situación. Lo que queremos es ayudar a la ciudadanía a levantarse. Porque todos unidos lo volveremos a hacer. Y acabo diciendo, para todos aquellos que siguen peleando para tener un futuro, que del lodo crecen las flores más altas. Muchas gracias. Muchas gracias. Així finalitza la intervenció de José Muñoz, el síndic del PSPB, que ho han escoltat al final de la seva intervenció. Demana la destitució de Carlos Mazón, li demana al PP que el destituïsca i proposa el nomenament d'un president tècnic i de transició que conduïsca este procés de la reconstrucció i finalment convoca eleccions per al 2025, que serà el moment de la intervenció de Juan Francisco Pérez Llorca, el síndic del Partit Popular, l'últim a intervindre en esta primera ronda de compareixences. President de la Generalitat, consellers, senyories, no puc començar aquesta intervenció sense enviar un missatge en nom del Partit Popular d'ànims a les famílies de les víctimes i mostrar la solidaritat del meu partit amb tots els afectats de la Dana. I a la mateixa vegada vull mostrar un agraïment a tots els voluntaris i a totes les persones que estan treballant o que han treballat en les zones afectades. Davant la catàstrofe natural, per a mi més important que ha passat des de fa molt temps a Espanya i que implica a totes les administracions, vull agrair que el president de la Generalitat hagi comparegut avui per a donar les explicacions i no fer esperar els valencians a que el nivell de l'emergència sigui a zero, com ha passat en antigues ocasions. Li agraïm, senyor president, que hagi sigut precís en la cronologia dels fets i que hagi desmentit quantitat de bulos i falses informacions que han fet molt més complicada la gestió de la crisi i que, desgraciadament, senyor president, han sigut alentades per formacions polítiques de l'esquerra, fent de la tragèdia una oportunitat política. Hem de desmentir trampes i hem de seguir desmentint trampes. Trampes com dir que el president Mazón és membre del CECOPI, quan la normativa valenciana ho deixa ben clar. El CECOPI funciona i pren decisions sense el president, perquè ell no forma part. Igual que passa en altres comunitats autònomes, igual que va passar a Castella-La Manxa, que no van esperar al seu president per a prendre decisions. President, és la primera vegada que he vist que inclús en la gestió de la tragèdia un partit com el PSOE, que sustenta el govern d'Espanya, ha pagat publicitat en les redes socials per emmascarar la realitat. No es pot en una mà oferir lleialtat institucional mentre en l'altra mà s'intenta danyar
la imatge d'una altra institució. Senyories, aquests diners havien estat millor invertits en la butxaca dels afectats. Les explicacions que ha donat vostè, senyor president, són completes respecte a la gestió de l'administració autonòmica i molt clares també quant als dubtes i a la desinformació que van tindre de l'administració de l'Estat. Vostè ha parlat d'allò que va fer bé i també ha parlat d'allò que va fer mal. I ha quedat comprovat, com per exemple, amb informació passada per totes les administracions, es va fer bé en la gestió de la presa de Forata, però també ha quedat comprovat que la falta d'informació i de precisió va fer que la gestió fos nefasta a la riuada del barranc del Pollo. Mire, li vull agrair que siga vostè en primera persona el que comparega avui assumint la responsabilitat de donar la informació al ciutadà en primera persona. Però no puc entendre que en una catàstrofe d'esta magnitud el president del govern d'Espanya no hagi comparegut davant de les Cortes Generals. Ara també se'm ve en avui, després d'escoltar-lo, que en molts casos no ha comptat amb la informació que tenia l'Estat, i especialment en el que refereix al barranc del Pollo. Senyories, ha quedat clar que el sistema d'alertes i avisos es va activar conforme marquen els protocols i que molts alcaldes van prendre mesures el dia abans. També ha quedat desmentit que l'alert va ser enviat per la pluja. Queda demostrat, i vostè ha explicat en detall, que el missatge es va enviar quan el secretari d'Estat de Transició Ecològica li va informar a les 8 de la vesprada que havia perill de rotura de la presa de Forata. També queda clar, i així no va dir Teresa Rivera a la seva compareixença a l'Eurocàmera, que les alertes s'emitieron de modo adecuado. Però sí que no compartiré amb la senyora ministra i vicepresidenta del govern, Teresa Rivera, de certes insinuacions que va fer aquest dia a l'Eurocàmera, com insinuar que aquests sistemes d'alerta no es respecten per la ciutadania o posar en qüestió l'actitud dels ajuntaments. Haver sigut millor per a ella i per al govern d'Espanya fer com vostè, reconèixer errors, ser autocrítics i demostrar que els sistemes empleats ja no són vàlids per a aquests fenòmenos atmosfèrics. Inclús les dades de la Met, que tampoc són concises quan es tracta d'aquestes catàstrofes. En gener del 2023, senyories, la pròpia Confederació admet en el seu pla de riscos la necessitat de canviar les alertes. I avui estem a finals del 2024 i encara no han fet res al respecte. També han sigut i hem de ser crítics en els canals de comunicació entre les institucions. I prova més evident, en aquest cas, és comprovar que va ser el secretari d'Estat de Transició Ecològica des de Colòmbia, el que cridara per informar del perill de la presa, mentre al mateix temps en el CECOPI estava allí la delegada del govern a la Comunitat Valenciana, inclús els mateixos membres de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer. I per supost que sí, senyor president. També hem de ser crítics en les obres que haurien d'haver-se fet de fa molts anys, en les Rambles i en els rius. Des que Pedro Sánchez és president del govern d'Espanya i en els 8 anys de govern del Botànic no s'ha dut a terme cap de les obres previstes per a la millora de les Rambles i els barrancs que han sigut origen de la tragèdia. Que inclús projectes com el barranc del Pollo, que havien sigut avaluats mediambientalment de forma positiva anys anteriors, han sigut tirats darrere per les polítiques del Botànic i en especial per els postulats ideològics de Compromís. Per a que tot el món m'entenga, i ho dic així de clar, l'esquerra prefereix salvaguardar les canyes de rius a la seguretat de les persones. Durant aquests últims anys hi ha centenars de sol·licituds dels municipis de tota Espanya demanant que les cauces de rius i de les àrees metropolitanes es netegen per part de les confederacions hidrogràfiques oportunes. Totes les sol·licituds desateses. Inclús el partit que jo avui represento així, en el seu Congrés dels Diputats, va demanar que es netejaren les cauces i riberes dels rius i coneixen la resposta del govern. Hay que hacer políticas de mínima intervención en los cauces. Per tant, també sempre ens quedarà el dubte de quantes vides s'hagueren pogut salvar i quants danys s'hagueren pogut evitar
d'haver tingut les infraestructures hídriques construïdes en base als projectes que ja feia anys que estaven aprovats. Obres com la Saleta, com el Barranc del Pollo, el Baix Xúquer o el manteniment de les preses. Obres totes postergades en el temps. Per què la Confederació Hidrogràfica del Xúquer va mantindre sense netejar el Barranc del Pollo, augmentant el risc d'inundacions, a pesar dels escrits i les advertències de veïns, d'alcaldes i de tècnics? Però els puc posar un exemple actual. El passat mes de juliol, Compromís i el PSOE van votar en contra d'una proposta que van fer a aquesta Càmera des del Partit Popular per a demanar netejar urgentment el manteniment dels cauces i rius i rambles del Xúquer. I miren, poden mirar el diari de sessions i podran veure com el representant de Compromís parlava més de canyes que de vides. El poble valencià ens ha demostrat des del dia de la tragèdia eixa aposta per la unitat i per la solidaritat, com ha passat a la resta d'Espanya. Eixa solidaritat és la primera llum de l'optimisme i de l'esperança. Miren, no puc negar l'ajuda i la participació de l'exèrcit espanyol i els cossos i forces de seguretat de l'Estat. Ningú valencià podrà negar mai l'ajuda que han prestat. Però també mentiria, si com a valencià, no manifestar cert sentiment de soledat del poble valencià, i més si el comparem amb la intervenció del govern d'Espanya en catàstrofes que s'han donat també al nostre país o inclús en països veïns. I no obstant, em pregunte, per què Margarita Robles no va enviar els efectius necessaris de l'exèrcit quan la llei ho permet davant de situacions extremes? Per què el ministre Grande Marlaska no va enviar més efectius de la policia i la Guàrdia Civil quan es produïen els robatoris i espillatges coneguts per tots? I sobretot em pregunte per què els valencians, com a espanyols que som, hem de demanar el que altres espanyols han tingut des del primer moment. Per què els valencians tenim que demanar-ho? Però a pesar d'aquest sentiment de soledat, des del minut zero hem començat a treballar en la recuperació. Ho hem fet en tots els mitjans disponibles de la Generalitat valenciana i, com no, de tota la societat civil. Agricultors, xicotets empresaris, voluntaris han donat el millor de si mateixos per ajudar en aquesta tragèdia. Aquesta demostració d'unitat i solidaritat del poble valencià, senyories, no la podem tirar per terres polítics. Hem d'afrontar, si volem afrontar aquest futur en optimisme i si volem apostar per la recuperació, ho hem d'afrontar des de la unitat política. En la recuperació ha d'existir unitat. En la recuperació no es pot negar el canvi climàtic, però tampoc en la recuperació podem caure en fonamentalismes ideològics mediambientals de l'extrema esquerra i excloure les necessàries obres de rius i barrancs que formen i que deuen formar part d'aquest pla de recuperació. Miren, jo volia agrair-li avui també al grup socialista l'oferiment que va fer abans, fa uns dies d'aprovació dels pressupostos. Teníem el dubte si era tacticisme polític o no ho era, però avui, després de sentar-los, desgraciadament, comença a pensar que era tacticisme. I miren, estan en un error, perquè així no es tracta d'ajudar a Pedro Sánchez, així es tracta d'ajudar a les persones que ho han perdut tot. Per tant, no hi ha dubte que ara el nou objectiu que té la Comunitat Valenciana és la recuperació. Necessitem d'una volta per totes els recursos econòmics que es toquen per llei i que no han arribat mai. I, a més partides extraordinaris que han d'arribar de l'Estat. I no ens enganyem. Els pressupostos sols no valen, perquè s'ha demostrat que moltes vegades els pressupostos no són una realitat. I així sí que necessitem una realitat per ajudar a tots els afectats. I si no, que li pregunten a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer l'escassa execució pressupostària que ha tingut en tots aquests darrers anys. Mira, senyor president, tenim clar que no podem esperar res dels partits que enfanguen la política i que prefereixen la convulsió social a la recuperació. Però sí que es fa necessari, en un moment com l'actual, que els partits d'Estat siguin capaços d'apartar les diferències i treballar per la recuperació. Tinga una cosa clara,
el Partit Popular estarà a l'altura de lo que mereixen tots els valencians i totes les valencianes. Moltes gràcies. Muchas gracias. Pues, señorías, se suspende la sesión durante una hora, por tanto, la retomaremos a las 16:20. Se suspende la sesión. Ja hem escoltat a la presidenta de les Corts, Llanos Massó, després de la intervenció del síndic del Partit Popular, Juan Fran Pérez Llorca. Per tant, es suspèn la sessió i es reprèn a les 4:20. Simplement emplaçar-los a continuar atents a esta sintonia, tant a la ràdio com a la televisió, perquè anem a oferir-los amb detall els nostres espais informatius, tot el que està passant al voltant de la Dana, la compareixença del president de la Generalitat, la intervenció dels grups polítics. Gràcies, Ximo Ferrandis. Ens veiem després. Com diem, tornem de seguida. Quan es reprenga la sessió podran seguir-la així en directe, en la sintonia d'Apunt.